Ara sí, ara comença ja l'experiència. Aniré a córrer per primera vegada a l'Aro. No m'he situat encara, vaig arribar ahir al vespre, des d'hora al matí. Sortiré, suposo que aniré camí cap al castell. No conto arribar-hi perquè només vull fer pla, però sí situar-me i ubicar-me una miqueta en el territori. Bé, com podeu veure, ja he arribat. He anat a Esparger, és un restaurant que hi ha a la muntanya, anant cap al camí del Castell de l'Aro, que és el que us he explicat, i la veritat fa molta pujada, tira molt i a l'illa fa molta calor. Vull dir, notes que la temperatura ve de les mateixes pedres, però les sensacions són molt agradables i hi ha olors que són impressionants quan puges per Son Penyafort. Realment és per recordar, m'han sortit un parell de cabres, suposo que és normal aquí, no és res singular, però el paisatge molt bonic i tot molt agradable. He sortit just al punt de les 9, sonaven les campanes, la qual cosa per mi està molt bé. Ara realment estic cansat, faig una miqueta més d'estiraments i prendré una dutxa. Vinga. Castell de l'Aro, espull de Son Cadena i ses bruixes. I de diuen que ses bruixes, altre temps, com anaven pel món, que en feien pica de porc, els dissabtes a vespre se solien aplegar dalt d'aquests dos puig, totes que cap llevaven per altres endrets i se tiraven uns fils que ahir et sabien filar. I amb aquests fils feien un pont entre el castell i Son Cadena. I allà dalt ballaven i feien mil jutipiris fins a l'hora d'alba, que se'n tornaven en el seu cau amb fony, com ses òlibes. I això conten, però qui no ho creu tampoc no peca. No en mancaria altre. Varen trobar la Daia a un llibre, que era un estudi de la universitat, un llibre editat per la universitat, damunt els molins d'aigua àrabs que existeixen a la comarca de Reguer. Mos va agradar la seva sonoritat, mos va agradar que tenia l'origen a l'Aro, i el seu significat va tenir una importància també gran perquè mos decidissin finalment per aquest nom. Significa llogaret i pertany a un antic llogaret que ara mateix no se té una constància de la seva situació geogràfica. Per tant, nosaltres vàrem resituar aquell llogaret dins aquest edifici, un edifici que no és el típic cub blanc, sinó que és una casa de poble, amb les seves característiques habituals del centre i cases antigues de l'Aro, que quan un entra, doncs en certa manera, com a entrar dins un petit llogaret i anar descobrint cases, anar descobrint espais, aquí anaves descobrint obres, sala a sala. I això per nosaltres tenia un significat, no? Recuperàvem dins la part històrica i ho enllaçàvem amb el més contemporani i llenguatges més actuals, la història amb l'actualitat. Volia comentar això un poc, que vull dir que crec que tot el que nosaltres transmetem sempre ve, el que te comentava, d'unes experiències que hem viscut i que ens han impactat. A vegades, inconscientment, en els nostres alumnes de volem impregnar. Què era el que volíem impregnar? El que jo he viscut i les experiències que m'havien marcat a jo, de nina, de paisatge, d'olors, de tocar la terra, de tocar l'aigua, d'haver caigut a dins un batzer i m'havien picat totes, però havien cuit les mores d'aquell batzer. Aleshores, tot aquest paisatge, totes aquestes sensacions, és a vegades el que volem transmetre als nostres alumnes quan de volem explicar cada cosa. Clar, primer ho han de viure i després ho han d'experimentar. Vaig tenir la sort d'estar en un grup d'infantils, he passat molt d'any que tenia moltes. I per això, el millor en els meus alumnes, de poder transmetre tot el que jo havia viscut. Aquelles passejades que jo havia fet amb ma mare i que havíem collit terra i que havíem collit ametlles i que havíem anat a cercar mores, aleshores jo intentava ser com un poc en els meus petitons. I agafàvem la corda, on anàvem a passejar, i aquelles margalides que feien collars, que jo m'havia fet, i després feien una lola de margalides, després havia mirat a Tomalé, havia mirat a veure si en terra havien caigut ametlles. Totes aquestes sensacions eren les que jo intento explicar als meus nens,
i que no n'està conscient ni que ho he pensat, dic, d'on me venia jo? Clar, està conscient perquè dic, jo te vaig poder rebre. I ara, d'intent transmetre en els alumnes, vull dir, totes aquestes vivències de mesclades un poc en la vocació de mestre. He juntat la meva experiència de mestre amb els meus continguts de mestre jove, de currículums i tot això, i això n'ha sortit el millor, el bo d'aquesta experiència, que era tot el que jo havia viscut, tot el que jo estimava del meu poble, de la meva terra, trobava que ells ho havien de conèixer. Però no sé si ho he fet bé, que potser sempre m'haurà quedat qualque cosa dins del tinter, però vaja, això... Bé, l'Aró, com a poble, si té una marca que identifica la seva història, és la seva gran època industrial. És un poble que, tot i ser d'unes dimensions relativament petites, va tenir una força, una capacitat de producció dins el camp de la indústria sabatera molt, molt important. Durant la primera meitat del segle XX hi havia més de 100 fàbriques de sabates en aquest poble i això va marcar molt tot el que era la vida col·lectiva del poble. Hi havia societats obreres, hi havia formes de vida que, tot i ser un poble, s'assemblaven més o imitaven més les formes de vida urbanes. Les dones se van incorporar al mercat laboral, les festes s'assemblaven més a les festes urbanes, no a les festes rurals. Els balls, la forma de vestir de la gent, tot ens portava a una forma de vida que no se corresponia amb les formes de vida de la resta de pobles del voltant, que tenien una economia més basada en l'agricultura. No és que l'agricultura aquí no existís, però representava un percentatge més reduït dins el conjunt de la vida econòmica de l'Aró. Això va comportar que durant l'època convulsa de la Segona República l'Aró tingués un protagonisme especial amb molta força de les idees republicanes i socialistes i això va comportar que en el moment del cop d'estat del general Franco la repressió aquí va ser molt forta i van assassinar l'alcalde i diferents membres de l'Ajuntament i dels sindicats i això va marcar completament la vida política també de l'Aró. Per tant, tot és un seguit de fets que estan lligats per aquesta idiosincràsia marcada per la industrialització del poble.